aquest experiment es diu el paper beu aigua. Necessitem Una flor de paper que l'hem retallat i pintat abans. I després tenim que doblegar els pètals. I ara tenim que omplir el bot d'aigua. Ara tenim que posar les flors i esperar una mica perquè a veure què passarà. Això passa perquè el paper té una xarxa molt petita, microscòpica, I el paper pot beure aigua i com pareix que beu aigua, doncs el paper va... el paper a sobre.